ensopegada del Club Futbol Sala Molins 99 contra el Pla de Llobregat. Els visitants avisaven des del principi i aconseguien escapar de la pressió molinenca. Això sí, els entrenats per Jorge Rubio portaven la iniciativa. Óscar González feia l'1-0 després d'aprofitar una gran passada. Va poder escapar-se al Molins, però en una contra el que va arribar va ser l'empat visitant. De fet, el Pla de Llobregat va fer un gran partit. Amb empat a 1 es va arribar al descans i a la segona els de l'Hospitalet de Llobregat es van tornar a avançar. Tot i que Alfonso gairebé marca, els locals van passar a jugar de 5 i així va arribar l'empat obra d'Isaac Osieto. Tots dos equips van poder marcar, però el marcador no es va moure del 2-2 final.